És un minut i jo no sé si durarà més o menys, però... Vale. Tens fred o és el personatge? No, és el personatge. Però quan vulguis... D'acord. Comença. Llença-les totes les coses que desitjaves al mig del camí. En aquest marge, les coses que pensaves, les coses que estimaves, i mira que eren poca cosa. Escarrancides a una li fan voler una vida petita. Una vida esquifida. Com una pedreta bonica, una vida que càpiga en una butxaca. Una vida com una avellana. Com un anell. A una no li diuen no, que les coses petites se perden. No li diuen que se poden triar coses que no siguin petites. No li diuen que pedreta perduda, llenci el cor també. Aquí, al mig del camí, llenci l'ànima. Llenci l'alegria i els petons i el llit de matrimoni, per la força tot. Per la força.